Fins aquell dia, la meva única experiència amb la mort havia estat la del meu gos, en Willy Wonka. Posa't el cinturó. Per què? Perquè anar en cotxe a vegades pot ser perillós. Per què? Perquè els altres conductors no sempre estan atents. Per què? Quan vaig tenir la idea de fer la llista, però recordo que va ser llavors, amb aquella parella d'àvies, que la vaig començar a escriure. 1. El gelat. 2. Les guerres de globus d'aigua. 3. Que et deixin quedar-te veient la tele quan ja ha passat l'hora d'anar a dormir. Tranquilo, no te voy a molestar. Era una rialla tan contagiosa que al cap d'una estona m'hi vaig sumar. I vaig seguir amb la llista. Se'm va ocórrer que la llista no havia de seguir cap ordre lògic. Era impossible dir que en Son Goku era objectivament millor que els espaguetis a la bolognesa. 23. Les hamaques. En un pot de mostassa, 324, La veu de Nina Simone. gravat en una llauna de musclos en escabells. El meu objectiu era arribar a les 1000 coses. No estava permès fer trampes. És a dir, les coses havien de ser realment meravelloses i extraordinàries. I know it's true. Quan vaig arribar al final de la llista, vaig agafar un bolígraf i vaig seguir des d'on aquell nen de 7 anys ho havia deixat. Guanyar alguna cosa. 517, hem dit. I la setmana abans d'anar a la universitat, 900. Por fin se hacía realidad. Tanto oír hablar de tu silencio. l'Àlex em va retornar un dels meus llibres preferits de la infància i em va dir: et puc agafar les mans un moment? Així, sí. Aquest llibre, fem un llibre així molt super. Aquest llibre és mimo. Aquest llibre té alguna cosa molt interessant. Ara ho dius tu. Ah, vale. Aquest llibre té una cosa molt interessant. 9.997, buah, que et facin el sopar. 9.998, observar algú mentre mira la teva pel·li preferida. 9.999, parlar amb algú tota la nit. That's life. That's what always people say.